Cap Roig Festival presenta Luis Miguel, considerat l'artista melòdic llatí més important de tots els temps. Bryan Ferry, l'emblemàtic cantautor britànic considerat un referent de la música pop. Manolo García, amb el seu nou àlbum Geometría del Rayo. Texas, el grup escocès de rock amb més de 35 milions de discos venuts. Sting, amb 16 premis Grammy i més de 100 milions de discos venuts, torna després de 3 anys per presentar un nou àlbum. Antonio Orozco, l'artista amb més talent del panorama actual. Luz Casal, amb més de 5 milions de discos venuts, la prestigiosa solista estrena Que corra el aire. Damien Rice, el cantautor irlandès de referència del pop folk universal. Maná, la banda llatina amb més èxit de tots els temps amb 40 milions de discos venuts. Jarabe de Palo, el grup espanyol més premiat internacionalment, s'estrena al festival. Juanes, la superestrella mundial amb 21 Grammy llatins, debuta a Cap Roig. Rosario, la cantant més genuïna del flamenc pop espanyol. Joan Dausà, l'artista català més íntim, ens presenta Ara som gegants. Mac Lary, màgia per a petits i grans. James Blunt, l'artista britànic, ens presenta The Afterlove. Morat, consolidació del quartet colombià, rècord en vendes dels últims anys. Sergio Dalma, torna a Cap Roig per presentar Via Dalma 3. Els Catarres, festa major del grup de pop català. Damari Jalabert, aprenentatge a través de la música. Macaco, el músic de fusió més influent. Loquillo, el rei del rock and roll nacional. Antonio José, l'artista pop emergent més important del país amb només 23 anys i 3 discos de platí. Joan Baez, la gran dama americana del folk, s'acomiada dels escenaris. Hombres G, la llegendària banda de pop rock que traspassa generacions. Taburete, el grup revelació del pop espanyol del moment. Roger Hodgson, la gira mundial Breakfast in America visita el festival. Pablo López, el cantautor malagueny número 1 en vendes amb El Patio. Andrea Bocelli, el tenor italià amb més discos venuts de la lírica mundial. Entra al web i descobreix un mar de música. Cap Roig Festival, l'has de viure. Patrocinador principal, Fundació Bancària La Caixa. Promotor i organitzador, Clippers.